60 anys no es fan cada dia. És per això que l'agrupament Escolta i Guia Sant Joan de Viladecans enceta a Can Xic un seguit d'activitats per commemorar aquesta fita. I és que després de 60 anys han recollit anècdotes ben especials, com la dels colors del seu folar, tot un símbol en acabar-se la dictadura franquista. Amb el règim de Franco el folar que portàvem sí que era negre, perquè actualment, com ja es pot observar, aquest folar té una connotació més nacional dins d'aquí. El nostre folar el vam tindre nosaltres i actualment el que seria Tot Minyons, Escoltes i Guies, la gent que porta Tot Minyons, ha agafat el nostre folar com a insígnia igual. A aquest acte el seguiran 5 activitats més obertes a tothom de Viladecans. La propera serà Carnestoltes, però també faran una calçotada al març i actes per Sant Jordi, a més de la cloenda de l'aniversari el proper setembre. Amb unitats que van dels 5 als 18 anys, tots aquests escoltes tenen clar per què estan al cau. El que més m'agrada és aprendre i jugar amb els amics i ajudar la gent. Amb el meu grup comencem projectes i els tirem endavant i així podem complir les nostres il·lusions, no? Amb aquest relleu no els serà difícil complir 60 anys més.